Benvolguts berquinautes, estem aquí a Berquicat. Anem a parlar de la notícia que hem tingut recentment de que es farà una línia orbital ferroviària i anem a parlar-ne. Vale? He anomenat aquest vídeo la línia orbital i els seus pecats capitals. No, no és aquí. Aviam. Ara sí que hauria de sortir. Vale, aquí tenim la línia orbital. Vale, ja per començar veiem un dels seus pecats capitals. Vale. Anem a comptar primer les estacions, nombre d'estacions que tindrà aquesta línia. Total estacions. Anem a parlar de moment dels necessaris o no. Tenim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 40 estacions. Comenceu a veure un problema, no? Cal que la línia orbital sigui només una línia i no conjunt de serveis. És a dir, cal fer, perquè entengueu, això no cal, la R2, fer tot això. Ja diguem-ne que el trajecte és una mica bastant qüestionable, però bueno, o sigui, cal fer des de Vilanova a Terrassa i després de Terrassa a Mataró. Podem fer Mataró, o si fas Mataró-Granollers, Granollers fas canvi i vas a Vilanova amb la R2 tranquil·lament, pim pim, i ja està. No és massa més complicat. Penso, vaja. I aquí... I aquí seria més potser un R8 que comenci a Mataró i acabi a Martorell. Vale? Bueno, després farem les correccions, però estaria bé corregir aquest projecte. A part de que per ara la xarxa ferroviària catalana falla massa sovint, això hauria de ser prioritari, arreglar la xarxa existent o fins i tot readaptar-la i repensar-la. Per què parlo de repensar-la? Perquè Rodalies ara mateix fa de regional, Rodalies i Intercity, tot barrejat de forma innecessària, fent una gestió ineficient dels recursos existents que ja
són bastant insuficients. És a dir, estem fent tot de línies barrim, barram, barram, pam, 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 perquè arribin fins a Barcelona, tots pa, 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 pa. No, divideix. Cal fer una redefinició de serveis. Va, que això ja ho parlarem en el proper vídeo d'aquest estil, repensant la xarxa catalana, la xarxa ferroviària catalana. Sí, ja sé el que em direu. Això no seria un contingut Berky Transports? Sí i no, perquè això afecta només a Catalunya. Públic que més vale, doncs farem això. I ara parlarem, ja hem vist un dels pecats de fer una macroobra quan Rodalies segueix funcionant molt malament. Molt malament. No és que funcioni malament, és que funciona molt malament. I una de les raons és perquè volem que passin 50.000 trens per Barcelona, que tots els trens parin per tot arreu, quan no cal, no cal. Vale? Això ja ho parlarem en el proper vídeo. Vale, doncs anem a continuar parlant de... Vale, i la línia orbital ferroviària hereta aquesta filosofia de barrejar tot. Tramvia, metro, suburbans, rodalies, intercity, regionals... Aquest és el seu primer pecat, o sigui, hereta aquesta mala filosofia de barrejar-ho tot. I només cal veure aquí què és aquesta barbaritat. Argentona, Mataró, punt. No calen tantes estacions a Mataró. Es fa directe Mataró-Argentona i un tramvia que cobreixi Mataró Est, Mataró Centre. Fins i tot es podria fer des de... perquè què hi ha per allà? Bueno, Google Maps el teníem per aquí. O sigui, Mataró, vale? Mataró, el que entenc és que volen fer per aquí. Jo què sé, fas un tramvia. Que vingui de Llavaneres Centre, per exemple. Bé, tramvia. Llavaneres Centre Urbà. Mataró, com li diuen aquí, Mataró Est fins Mataró Nord. Est fins Mataró Nord.
un ramal que vagi a l'estació, no, i fas fins Mataró Nord, est, centre, nord i... Coi, aquí fas anar pel carrer del mig i vas al centre de Cabrera i fas una xarxa brutal de tramvia. Cabrera centre, Cabrera centre, i pots anar fins Cabrils, aquest tramvia. Cabrils. Vale? Fas un tramvia en paral·lel. No cal que tot pari a tot arreu. Vale? Crees un tramvia eficient, un tren tramvia, via única, no cal que sigui via doble. Vale, pues continuem, vale. Vale, doncs continuem. Estava responent una cosa. Vale. Coi, tenim una línia de tramvia brutal que connecta això, que estaria superbé. Fins i tot de Sant Andreu... Podria anar fins Sant Vicenç de Montalt. Sí, Sant Vicenç de Montalt estaria bé. Sant Vicenç de Montalt, Llavaneres, fas una connexió. Cabrils. I fas un ramal, no? Fas ramal. Realment es podria fer... Sí, es podria fer ramal. No. Aquí a Mataró Est. Mataró Estació. I ramal Mataró Est. Mataró Centre. Mataró Nord. Cabrera Centre i Cabrils. Ja ho hem arreglat, això, pim-pim. Vale? Argentona, fins aquí bé. La Roca del Vallès. Sí. Granollers surt la Torreta. La Torreta. Aviam què és això. Això que deu ser un polígon. Però això no està gaire lluny de l'estació. Aviam, Granollers, com li diuen, Granollers surt la Torreta. L'únic que es diu la Torreta és això. Però és que això està molt a prop de... No cal. Suprimim 1. I un es fa directe Mataró Argentona, es crea tramvia que cobreixi les estacions necessàries de la LOF. Què sé, TM1, Sant Vicenç de Mataró Estació, TM2, Llavaneres
Llavaneres centre, Mataró est, i ja està. Pim-pam. Fas una xarxa de tramvia a prop de Mataró, tramvia Mataró, tramvia Maresme. No cal l'estació de Granollers, la Torreta. Vale? I aquest pues, fas... Per tant, fas R8 ampliada fins Mataró centre. Punt. Vale? I aquest tram ja el tens resolt i continuem. Continuem amb la resta de tram i ara continuem amb la R9. R9 que podria ser, no sé, R9 Sant Celoni Terrassa, per exemple, que ara anem a muntar amb aquesta línia orbital. Montmeló Nord, bueno, vale, doncs R9, Granollers, centre, Montmeló Nord, no em sembla malament, Parets del Vallès, Mollet Santa Rosa, Parets del Vallès, Mollet Santa Rosa, Santa Perpètua Riera de Caldes, vale. Santa Perpètua Riera de Caldes, Santiga i Can Llobet, no sé ni què és això, aviam, no, perquè no soc de la zona, aviam, Santiga, bueno, Santiga t'ho compro, Santiga, Can Llobet, on està això? Perquè si es fer... Can Llobet... Però per què te'n vas per aquí? No. Per què fas aquesta cosa tan rara? Can Llobet? Bellaterra? Perdona? Santiga? Sabadell Sud i ja està. Sabadell Sud. No cal Can Llobet com a estació de la R9. Vale? Anem a anomenar-la R9, Sud, Sabadell Can Llong. Quina mania de fer parades, que diria jo, Sabadell Can Llong, si ja hi ha els FGC per aquí, no cal, no cal, no cal. Estacions a suprimir o a no crear. A la R8, perdó, creant estacions d'enllaç a FGC, Polleres i Hospital General. Vale, així tens una R8 completa, Sabadell Sud, hem dit Can Llong, no? No, Can Llong i Can Llobet. Can Llobet, Can Llong. Però si no, no guanyes velocitat. Sabadell, Can Llong, re. Terrassa Oest. Bueno, t'ho compro. Però Terrassa Estació del Nord. Sabadell Sud. Sabadell Sud, centre.
Sabadell Nord, Terrassa Est, Terrassa Est, Terrassa Nord i Terrassa Oest com a final de línia. I podem fer Terrassa Nord per la R10. Vale? Fins aquí ho comprem, no? Sant Miquel de Gonteres, Vila de Cavalls, bueno. Ara podem fer R10, no? Hem dit R10, 4 R10, Sabadell, Vilanova, i anem a corregir els pecats capitals. Bueno, Sabadell, Sud, tot això pues, coincidirà. Vale? Per tant, podem fer una R4 que no pari a tot això i que es puguin enllaçar fàcilment. Vale? Terrassa Oest, què ens proposen aquí? Sant Miquel de Conteres, Vila de Cavalls Sud. Per què? No, vas directament a Esparreguera. Estacions que no cal, o es pot utilitzar un altre sistema de transport per unir-ho. Estacions o crear dins l'OF, sinó potser en altre mode de transport. Terrassa Oest, Sant Miquel de Gonteres, Vila de Cavalls, bueno, Sant Miquel de Gonteres, Vila de Cavalls, bueno va, Vila de Cavalls, Sud, t'ho compro, Esparreguera, Abrera, Abrera. Ara, això, 30.000 estacions a Martorell, no. Martorell, Polígon i Martorell Oest pot crear un tramvia. Martorell, Polígon, Martorell Oest i fins i tot, jo què sé. Vale, però Martorell FGC no sé en què entenen, però bueno. Martorell FGC, Abrera, Martorell FGC, Gelida, això sí que t'ho compro. I per què no es fer Sabadell? No. Gelida, Sant Sadurní d'Anoia, l'Avenç Subirats, la Granada, l'Avenç Subirats, la Granada, Vilafranca del Penedès. I anem a veure aquí què ens ofereixen. Canyelles, Sant Pere de Ribes, Canyelles, Sant Pere de Ribes, i aquí les estacions Canó, Garraf, PR, Vilanova és centre i oest, centre i oest, Vilanova és centre i oest, Vilanova centre i Vilanova oest. Això res. Sant Pere de Ribes, Sitges i Vilanova i la Geltrú.
on acaba. I fas una R10 coherent. I aquí com ho solucionem? Podríem fer Sitges, per això de Garraf P i R, què coi és? Garraf P i R, Sant Pere de Ribes, Prim, Sitges, ja està. I fas un tram Garraf, vale? I solucionem això amb tram TGU, tram Garraf, Sitges, bueno, Garraf P i R, no sé què és això de Garraf P i R, què anomenen això de Garraf? Van ser polígons d'aquests que no t'hi fixis. Bueno, anem a fer la línia Sitges, vale, Sitges, pim. Les roquetes del Garraf, les roquetes, Vilanova vale. Vilanova Est, Vilanova Centre, Vilanova Oest i potser fins i tot... Bueno, aquí no hi ha... es podria fer un tramvia, Vilanova Oest, i que anés fins al Vendrell per aquestes... Sí. Fins al Vendrell Centre per les urbanitzacions. Això sí que seria interessant. Veieu? Això, tram Garraf 1, vale? Pues, com veieu, aquesta xapussa l'hem solucionat així, Sant Pere Ribes, pim, i que s'arribi a Sitges, connecti amb Vilanova, i ja està. I augmentes així la connexió Sitges-Vilanova i Sitges-Vilanova per tramvia, urbanitzacions fins al Vendrell. Està bé. Tramvia. I no fem aquesta barbaritat. O sigui, fas que un tren giri aquí, gira aquí i tornes aquí. No, gira aquí i ja està. Però ja fas girar aquí, fas que pari aquí 30 cops, no cal. No cal. I això encara ho dubto, però bueno, ho he posat. Aquí no cal. Aquest no cal, aquest sí. Pots fer un tramvia. Vale? Pues amb tot això ja hem arreglat el que és la línia orbital. La proposta deixa bastant que desitjar, però intenta barrejar metro, tramvia, llarga regional, o sigui, no. A més, si fas aquí aquesta zona com zona d'enllaç entre les dues línies, fàcil. Baixes a Sabadell Centre, pam, esperes el R10 i te'n vas a, què sé, a Esparreguera, per exemple, o a Martorell. Bueno, Martorell ja hi aniries d'una altra manera, també. Però què sé, veus a Sabadell i tens que anar a treballar a Martorell, doncs per aquí vas fàcilment, pim-pam. O sigui, veieu com pensant una mica, i encara s'hauria de veure el terreny, s'hauria d'avaluar el terreny i tot per veure
les possibilitats reals, però veieu, no?, com hem convertit la línia orbital en un caos innecessari en una oportunitat, en una oportunitat intermodal superpotent. Hem ampliat la R8 per un costat, pim-pim, o sigui, veieu, no?, com d'una línia de 40 estacions, 20.000 innecessàries, perquè hi ha unes quantes que són innecessàries, o sigui, traient unes, potser no 10, però potser unes 7, 8, quantes hem tret d'estacions? Hem tret Mataró és centre i nord, hem tret Granollers la Torreta, hem tret Can Llobet, Can Llong, i hem tret aquestes 6, o sigui, hem tret 12, o sigui, de 40 estacions es pot reduir fàcilment, i pensant en altres modes de transport complementaris, a 28 estacions i inclús dividir trams en línies diferents interconnectades entre si. Vale, aquesta seria la conclusió. Vale, dieu en comentaris vosaltres com faríeu aquesta línia orbital. Hi ha potencials. Els potencials estan molt mal pensats, o sigui, estan mal pensats els potencials. O sigui, el recorregut complet en si no. Hi ha punts crítics, punts que dius, què estàs fent? O sigui, a qui coi se li ha corregut aquesta mala idea de fer-ho així? No, o sigui, es pot solucionar les coses d'una altra manera. No cal fer macrolínies. O sigui, ja la R4, o sigui, tal com està construït Rodalies ara, és ineficient. Per què? Perquè la R4 va de Sant Vicenç de Calders, passant per Vilafranca, Martorell, Molins de Rei, Barcelona, Montcada i Reixac, Cerdanyola, Sabadell, Terrassa, fins Manresa. O sigui, dius, cal tota una línia? No. Es pot separar en diverses línies i en diversos serveis. O sigui, pots fer coses, i això ho parlarem en el proper vídeo, que parlarem de aquesta saga, no sé com dir-li, encara no sé com dir-li aquesta sèrie, però bé, ja investigarem. Fins aquí el vídeo d'avui, espero que us hagi agradat, doneu-li m'agrada, comenteu, feu les vostres contrapropostes, o dieu, bueno, doncs, potser el que has dit aquí no, jo ho corregiria d'aquesta manera, vale? Feu les vostres aportacions i aviam si deixem clar a aquests polítics que cal pensar el transport des de les necessitats mateixes del transport, no des d'obres faraòniques innecessàries, des de tot barrejat, no, o sigui, pots fer diversos modes de transport. No cal fer-ho tot en un únic mode i que al final aquest mode, com és el tren de Rodalies, ho cobreixi tot i pari a tot arreu. No cal. Pot ser que enllaci amb un tramvia i que enllaci amb la resta. Tan senzill com això. Que volen aprofitar una sola línia per fer-ho tot? Bueno, que són així de... Doncs no. Algú hauria de dimitir per plantejar una línia que uneix masses ambicions en una sola línia amb
en lloc de pensar en xarxa. Aquest és el gran pecat de tots a nivell de tensors. Pensa en xarxa, no pensis traço una línia per aquí, traço una línia per allà, no. Tens que pensar en xarxa, dir, vale, aquesta línia que em permetrà connectar, perquè una línia de tren està per connectar i per connectar amb altres modes de transport, amb altres línies de tren que permetin arribar fàcilment i fer enllaços fàcils per arribar en un lloc i en l'altre. En fi, fins aquí la meva reacció a tot aquest desgavell de la línia orbital. I bé, ja direu la vostra, jo ja he dit la meva, i bé, no dubteu en compartir si us ha agradat aquest vídeo, o aquesta reacció, aquesta anàlisi. Què més? Comenteu, doneu-li a m'agrada, subscriviu-vos amb la campaneta, la petita fletxeta per rebre totes les notificacions de VerkiCat, i què més? Ah, sí, 2 vídeos que us esperen a l'andana per quan vulgueu disfrutar-los. Els disfruteu, podeu guardar-los en la vostra llista de reproducció personal o copiar l'enllaç on vulgueu. Fins aquí el vídeo d'avui i ens veiem a la propera.